Quan jo en tenia pocs anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma. Quan jo en tenia pocs anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma. Bufa ventet, bufa ben fort. Un turó que els romans coneixien com el turó dels gats, i és aquí, de fet, on trobem les primeres referències històriques de pobladors. De fet, en aquest turó sabem que hi va haver un petit poblat iber. Un petit poblat iber que comunicava amb un altre poblat relativament proper, que era el del turó d'en Bosco de Badalona. I sembla vela que anem a fort mentre anàvem navegant. El pare mai no em callava, mira el que estem passant, que ho passarem més vegades. Mentre anàvem navegant, el pare mai no em callava, mira el que estem passant, que ho passarem més vegades. Bufa ventet, bufa ben fort, i sembla vela que anem a port. He estat un home valent i no he girat mai la cara quan he sentit a la pell l'urpa de la turbonada. He estat un home valent i no he girat mai la cara quan he sentit a la pell l'urpa de la turbonada. Bufa ventet, bufa ben fort, i sembla vela que anem a port. Bufa ventet, bufa ben fort, i sembla vela que anem a port. Tenim una pàgina al Facebook que es diu El Rotllo de Montgat, ¿vale? És per publicar, si hi ha peix el dia d'avui, perquè si m'haguéssiu de comprar de Barcelona, pues no, putada, que no. Per mal temps, per una maria, per un bon només ja. Pues per això està la pàgina, El Rotllo de Montgat. Li donem el me gusta i allà quan publiquem nosaltres, allà surt a la llista. Normalment, ¿vale? Bueno, dicho esto, què tenim avui? Mireu, tenim el peix del palangre, aquestes orades, ¿vale? De dues, una, aquí hi ha un sarc, dos sarcs i una orada, i el cavalló, ¿vale? Doncs aquí tenim aquest barrejat de peix dels cantes, tacons, les rates, aquest peixeix amb aquest moll, aquell sarc d'allà, un llenguado amb una síquia i el cavalló de la síquia. Això són rates, però al seu nom no li fa honor, perquè és molt... Dicho lo dicho. Hi ha un llenguado? Sí. Anem a la baixa del preu del cova. Si us interessa el preu, el pareu. Quan pareu, paguem el 10% d'IVA i 5 cèntims de la bossa per temps de plàstic. 23. A la banda, 22, 95, 98, 60, 50, 40, 25, 25, 22. A la banda, 21, 95, 98, 60, 50, 45, 43, 25, 26. Coves, 17 euros. El vol algú? El teu nom? Quin vols?
Eh? Adéu. Vinga, aquest està parat a 17 euros. Quan jo em tenia pocs anys, el pare em duia a la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la cara